Hola, em dic Francina Fonseca i soc psiquiatra de la unitat d'addiccions d'aquí de l'Hospital del Mar. Estic al CAS Barceloneta i a la unitat de desintoxicació. I us donaré uns quants consells per passar aquests dies de major tensió en relació al consum de substàncies. Sabem, tal com deia, que és un temps que estem sotmesos a molt estrès, que ens pot semblar que determinades substàncies ens ajuden a reduir l'ansietat. Però també sabem que el consum de les substàncies a la llarga empitjoren aquesta sensació d'ansietat, apareixen més episodis depressius, empitjora la qualitat del son i a més empitjora el desenvolupament de la nostra feina. Per tant, hem de buscar formes més saludables d'afrontar aquesta situació que no sigui el consum de substàncies. Comencem pel consum de tabac. Sempre és un bon moment per deixar de fumar. A més, sabem que la infecció per coronavirus, per Covid-19, s'ha relacionat amb pitjor evolució pulmonar, amb pitjor evolució de la pneumònia en aquelles persones que són fumadores. Llavors, el fet de deixar de fumar no només millorarà la salut física, sinó també pot millorar la salut mental, perquè la nicotina és una substància activadora, una substància que ens fa posar més nerviosos. Aleshores, com ho podem fer? Si vols deixar de fumar, prova-ho. No pots estar pitjor, segur que milloraràs. Què és el que podem fer? Primer, fes una llista amb els teus motius principals per deixar de fumar i no te n'oblidis cap. Poden ser moltíssims. La salut, un exemple pels fills, millorar la capacitat física, estalviar més diners, tenir més diners al cap de l'any. Busca totes les teves raons per deixar de fumar i que siguin importants per tu. Pensa en tot allò que millorarà quan deixis de fumar, la teva autoestima, la teva capacitat per olorar, per notar els sabors, per fer més exercici, per sentir-te millor amb tu mateix. Pensa en activitats que també et generin plaer i que no siguin fumar. És impossible que només el tabac sigui l'única font de plaer que puguis tenir a la vida. Segur que hi ha moltes opcions, inclús en aquesta època en què estem confinats. Cantar, ballar, cuinar, fer una trucada a la família, parlar amb els amics, tot això ens pot ajudar per substituir i trobar-nos bé amb nosaltres mateixos. Finalment, si et preocupa el que és el que pot passar amb la síndrome d'abstinència, amb l'ansietat, amb l'augment de la gana, es relaciona amb el fet de deixar de fumar, consulta amb nosaltres, consulta amb One to One Mar i et donarem opcions saludables per afrontar-ho. Sabem també que hi ha tractaments aprovats i eficaços que augmenten la probabilitat de deixar de fumar i que a més et poden ajudar a passar aquest malestar. Comenta'ns-ho i te'ls podem prescriure i et podem acompanyar en aquest procés, que segur que serà beneficiós per tu. Què més? Tenim l'alcohol. També pensem que moltes vegades l'alcohol, el fet de prendre'n, ens pot fer sentir millor. Que tenim una sensació temporal de major benestar, de que baixa l'ansietat. Però a la llarga l'alcohol empitjora la salut física, empitjora la salut mental. Si tens la sensació que prens alcohol per millorar algun malestar, que el prens perquè et sembla que dors millor, que el prens perquè et sembla que t'ajuda a passar emocions negatives, consulta amb nosaltres, perquè segur que trobem altres opcions, altres formes i estratègies més saludables per tenir i millorar aquest malestar. I això passarà també amb altres substàncies, per exemple el cànnabis o per exemple les benzodiazepines. El fet de consumir-ho ens pot semblar que ens ajuda o que ens desconnecta del medi, però a la llarga també empitjora l'ansietat, empitjora la memòria, augmenta el risc d'accidents, augmenta el risc de funcionar pitjor a la feina, fet que encara ens provoca més ansietat. Per tant, parla amb nosaltres i buscarem altres maneres de deixar-ho o altres formes d'afrontar aquests moments. I finalment, si estàs en tractament amb psicofàrmacs i notes que ara necessites augmentar la dosi o que no és suficient, consulta o no ho facis pel teu compte, consulta amb els teus metges o consulta amb nosaltres perquè podem augmentar o podem ajustar les dosis, perquè sabem que en moments més difícils calen ajustos de medicació i no és cap problema, igual que s'han d'ajustar a vegades altres medicacions per altres causes. De moment això és tot i si necessites alguna cosa ja saps on trobar-nos. Molta salut i endavant!